Molt bona tarda a tothom, a més des del canal de YouTube del Futsal Mataró. Tots preparats per viure un autèntic partit del Treix Maria Roca, ple a vessar, 300-400 senglars, preparats per animar el Futsal Marlex Mataró. Sí, no? Sí, han ficat la finestra. Sí, m'agrada. Ha robat el Pirata, que ve el Pirata que deixa per Ponce! Gol de Ponce! Sí, no? Ho dic ja. A veure, nota. Avui ficarà 2 gols. Albert Izquierdo, que encara se'n vol anar Albert Izquierdo, que juga per Marc Hermosel, buscava cap a dins, que ve l'avantatge per Albert Izquierdo amb l'esquerra! Bueno, lluir aquests braçalets i també donar Visibilitat, no? Visibilitat per intentar, bueno, el repte de la supervivència del càncer al 2030, arribar, no?, al 70%. Cuidado, Berni, que es frena, no pot evitar que surti. La prèvia. Cuidado aquesta pelota, cuidado, surt Martí! Albert Izquierdo, que evita. Que bé, ha robat bien Martí, tira contra el futsal, bien Martí per Ponce, arrenca Ponce, se'n va Ponce! Tapa Carlos Abaix! Molt bé, els dos, sí. De moment... Juanito, que ha enganyat a tothom fins a si mateix, Juanito. Berni, on és? Esquerrà. Ponce, que se'n vol anar Ponce, que busca la seva dreta, que Ponce! Gol de Ponce! Que guanya, toca per Ponce, encara Ponce, se'n vol anar Ponce, és la d'abans, Ponce, és la d'abans! Tapa! Elías, que juga per Alagi, cuidado l'error, la pot tenir el Pilar, cuidado Martí, la trepitjada! Cuidado, ara la contra, és un 3 contra 2, bé, Juanito, que ha robat, és un 2 contra 1, Berni, Juanito, Berni, Juanito, al terra el porter Juanito, mans involuntàries. 84. Cuidado, ula, vaya pedra a Berni a punt d'estar de sortir bé. Sí, el Mataró ha d'estar fi. Ué, la primera esquena que s'ha menjat el futsal, Martí que tapa. Cuida la pilota que li ha caigut a Nacho que amenaçava el xut, volia trepitjar, Ponce que tira de contra, arrenca la moto Ponce, tira Ponce, la bola per Juanito, tapa Nacho, cuidado! Que juga, supera bé Berni, toca per Ponce, encara Ponce a banda, se'n vol anar Ponce en 1 contra 1, es fa l'espai, amaga el xut, torna a retallar Ponce, busca que ve Ponce, se'n va entrar, quin golaç de Ponce! Quina barbaritat de Marc Ponce! Vaya golazo. No, és que... No, l'elàstica invertida aquesta, tan seva. Apreten a Carlos, hi ha hagut canvis, ha sortit. Marc Ponce, cuidado, Martí Antolín, gol! Marca el Pilar. Encara Albert. Se'n vol anar Albert Izquierdo, pilota per Canyi que repeteix amb Albert, toca Albert Izquierdo. Canyi que surt, li dona espai a Albert, que se la fumi al 10, tira Albert que encara vol finalitzar Albert, retalla, que va ser a l'esquerra, Albert! Fora! Ofendidito. Estic aquí donant la meva opinió. No, està el Pilar mirant com està defensant el futsal i espera't que ara arribarà. Baeza, amb calma la juga el Pilar, sap que ha de tenir paciència, ha d'esperar el seu moment. El futsal que s'ho mira, amb tranquil·litat, Biel Martí que vol saltar. Aguanta la pilota, el segon gol del Pilar! Quin golaç del Pilar! T'ho he dit, Hermosel, el control que s'ha anat llarg, cuidado! El Pilar, Baeza, Martí! Que salva! La té Biel Martí que es volia frenar, tothom al terra, Ponce! Al pal! A la cantonada, últims segons del partit, la tindrà el Pilar, una bona defensa, pilota de Martí! El que acaba de treure Martí Antolín!